i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora del Gent TMB. Continuem amb els videopodcasts dedicats als accidents in itinere. Comencem. Avui tenim amb nosaltres el Salva Plaza. Hola, Salva. Hola, benvingut. Bona tarda. Que ens acompanya per parlar dels accidents in itinere. Concretament, ell en va patir un desplaçant-se en transport públic. En primer lloc, Salva, ens pots explicar una mica la teva trajectòria a TMB? Bueno, jo porto ja 27 anys aquí a l'empresa. Vaig entrar 28 i, bueno, estic molt content. Sí, l'empresa va associada a la meva vida, gairebé. Conductor al Contriangle, però al Contriangle. Imagino, potser no vas entrar al mateix con, has canviat de línia... Vaig entrar a Lutxana, a la cotxera de Lutxana, després vaig passar a Borbó, vaig estar a Llevant, i quan es va inaugurar Triangle vaig ser els primers que van arribar, la primera promoció que va arribar a l'inauguració del Contriangle. La vas estrenar. Sí, la vas estrenar. Molt bé. I a nivell personal, alguna cosa que ens puguis explicar de tu mateix? Jo, bueno, és que l'empresa ha sigut una miqueta el fil que ha conduït una miqueta la meva vida, no? Vaig conèixer la meva promesa, bueno, la meva dona ara, la meva muller, i els meus fills també van néixer quan estava treballant aquí. O sigui, això ens ha repercutit molt en la nostra vida, no? O sigui, tenir una seguretat, l'empresa, en aquest sentit, l'empresa sempre t'ha ajudat. O sigui, que esteu lligats, no? La trajectòria laboral amb la personal. Sí, sí. Gairebé, bueno, abans de treballar aquí treballava en una altra empresa, però gairebé la meva vida laboral ha sigut aquí, a l'empresa. Molt bé. I espero acabar-la. I tant. I el disgust que has tingut ha estat que vas tenir un accident. Sí, sí, vaig patir un accident. No va ser molt, molt greu, però, bueno, sí que em va repercutir perquè vaig haver d'estar un quant de temps que no depenia de mi mateix. I va ser una miqueta... una tonteria, però... amb conseqüències. Però amb conseqüències. Explica'ns una mica com va anar. Sí, va... bueno, el que sol passar, no s'ha de córrer, això està clar. Ni al volant ni caminant. Ni al volant ni caminant. Has d'anar amb molta precaució perquè és una cosa que un accident pot patir en qualsevol moment. I bé, va sortir del metro a correcuita, agafar l'ascensor i vaig pisar malament i vaig caure. A la mala fortuna, mala pata, si se'l vol dir, que em vaig ficar en el genoll. Em vaig ficar i em vaig fer un cop molt fort. I vaig haver d'anar al servei mèdic nostre. Es van portar molt bé. I el diagnòstic, quin va ser? Què t'havies fet? El diagnòstic va ser que, a conseqüència del cop, del fort cop, tenia unes calcificacions i això era el que em produïa aquest dolor. Vaig haver d'estar uns 10 dies de baixa. I bueno, vaig estar després també un quant de temps una miqueta que no tocat. Estava, sí, tocat, per així dir-lo. I suposo que les conseqüències, ho deies abans, no? Una mica de... no van ser només per tu, sinó que aquests temes els pateix clar. La família també. Sí, clar, perquè clar, la meva dona va haver de fer doble feina. Clar, perquè jo, clar, no podia conduir i clar, els nanos havien d'anar, havien de moure's i clar, la dona era la que va de fer la duplicitat. Sents una miqueta, no inútil, no? Però ostres, no? Una tonteria, no? Però una tonteria el que pot acarrear les conseqüències que això té en la teva vida, no? Personal. I deies que a l'empresa, en quant al tema mèdic i companys, et vas sentir ben atès, acompanyat? Sí, sí, sí. Sí, sí, perquè bueno, el que vaig fer el primer és trucar a la cotxera, al company, i el comandament que havia em va fer el parte. I bé, em va remitir que si volia anar al servei mèdic o el que jo considerés. I si vaig anar al servei mèdic, em va fer una radiografia primer i després al dia següent un TAC. I bueno, ja es va comprovar la lesió, l'abast que tenia. No? I clar, si això ho has de fer per fora que no sigui de l'empresa, clar, això trigaria molt de temps en poder donar-te un resultat, no? I a fer aquestes proves. Encara estic pendent del traumatòleg, de la Seguretat Social. Déu-n'hi-do. O sigui que... I un abast que va ser important, però en el moment que te'l vas fer, deies, va ser una caiguda tonta, no t'ho esperaves? Sí, no m'ho esperava, no. Això que vas a correcuita i, bueno, i caus.
No és una cosa que va ser molt aparatosa la caiguda, això sí, però bé, poses de peu, et dona una miqueta i penses que bueno, això serà el cop i ja està, no? Però als 10 minuts, ja quan vaig arribar a casa, em vaig seure a la cadira i a veure que ja, això no, ja no era normal. I bueno. I ara, vista amb el temps, amb la perspectiva del temps, què podries haver fet per evitar-ho, si es podia fer alguna cosa? Bueno, el que faig ara, ara intento no córrer. Clar, és que no val la pena, perquè en un minut tens un altre ascensor. O un altre metro, és que no val la pena. Perquè les conseqüències poden ser molt més greus. Que no 5 minuts o 10, que no et porten enlloc. Clar. Bueno, pues lliçó apresa, no? Sí. Bueno, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos i bueno, acabem per avui i al proper episodi de nou parlarem dels accidents in itinere amb un altre company o companya de feina. Moltes gràcies per acompanyar-nos.